Musicop va néixer el 2012 perquè l'Escola Municipal de Música de Mataró treia concurs l'escola, fins llavors estàvem a dintre de l'Ajuntament, doncs treu a concurs l'escola i el claustre de professors de l'Escola Municipal de Música decidim fer una cooperativa. El que passa que amb el temps ha anat creixent perquè com que és una cooperativa de treball, per donar feina als socis i als treballadors que anàvem tenint, hem anat creixent i ara gestionem, a part de l'Escola Municipal de Música de Mataró, altres escoles municipals de música que ens presentem en els concursos quan el que surt i l'Ajuntament busca correspon o s'identifica amb el que a nosaltres ens sembla que ha de ser l'educació musical en aquest cas. Clar, nosaltres som músics i no som empresaris i l'empresa és gran, som aproximadament uns 80 treballadors, entre socis i treballadors, unes 80 persones que fem això de les escoles de música i els projectes de comunitat i ens feia falta posar una mica d'ordre, saber cap a on ens semblava que havíem d'anar, compartir-ho, saber-ho compartir i en realitat la necessitat era per ordenar. Llavors per nosaltres Aracop està sent una oportunitat precisament per això, per assentar les bases de la cooperativa, per créixer des d'aquesta perspectiva més professionalitzadora i també per, diríem, traçar un horitzó que és amb el que estem treballant en aquest moment. Les expectatives eren altes perquè teníem com una visió del que volíem o del que esperàvem entorn a un pla estratègic per l'empresa, una mica des d'aquesta perspectiva, d'ordenar molt tots els processos i totes les qüestions que fan referència a la cooperativa. Des d'aquí hem anat, emmotllant-nos a la realitat, entenent que la nostra expectativa era gran, que estem en aquest camí, tot i això creiem que el camí és una mica més llarg del que potser ens hauríem esperat. Per tant, l'expectativa inicial era això, ho farem superràpid, ho posarem en un paper i tindrem l'empresa de l'any i doncs tranquils, anem més lents. Però anem segurs, vull dir que també està bé. Per nosaltres, Aracop ens pot ajudar a complir uns objectius molt enfocats a tota la part d'ordenar l'empresa. Les coses que hem de millorar també, com les millorem, des de quines perspectives. Per tant, jo crec que ha sigut això, més una mà que ens ha acompanyat a que tot això aflorés i sí, hem fet florir una cosa que a veure com la continuem regant i com continuem que això es faci gran. Pel que ens està servint és molt per construir-nos i per donar-nos forma. En realitat ens dona eines per ser el que vulguem ser.